que cantar un parell d'estrofes. Bueno, però les canti, no? Has d'agafar al revés, les garres, has d'agafar al revés. El que passa que aquell també va cantant. No, és que es posem playback o no el vols, ho dic per la veu. És el tempo. És el temps perquè després quadre... Pa que quadre, Aquesta l'agafaràs bé, aquesta. Aquesta l'agafaràs bé, és petita i... Jo cante. Què vols fer? Fora playback. Te lo pose... Polo, Oh, no, ja. Escolta, que el baix no fem a la missa. No, que va venir tot el dia, collons. Han de fer la mà la radiera. T'agarrarà la veu cantant. No me deixeu una camisa un minut. I va com vosaltres, i pareix del poble. Va, home, igual ja estàs bé. Lleva'n la camisa. Home. Què, vostè? Tota sua, no passa. Sí, home, sí. Sí, lleva la camisa l'home. sí, home, sí, faltaria més. No n'hi ha xiques de mà. Llévate els pantalons botifarra que quedan de verídicos. I un mocador. No sense camisa ja per la mà. No, home. Mocador. Un de ben gros, va. Ahí va, ahí va. Ara l'altre l'horari desmaiar. Ara sí, botifarra. Ara sí que pareix. Oh, tothom se'l posa, jo no me lo poso. El botín per igual, La faixa costaria molt. Home, no, també. Més complicat. Va, vinga, si ho hem de fer, fem-ho. Que quanta feina donareu. Allò hauré de vindre ben equipat la pròxima vegada. Sí, una mica. Ja és la teva talla, aquest barret. Sí. Ara sí. Home. És que si no m'ho deixaran. Espera que acabi la foto. Vaig cantant. Però el segon... Home, pot anar cantant. Sí, però no. Estic per a punt. Però què? No estigues com Ara no, que no està presentat. Però vols que és que ell? Sí, ell. I el seguixes, el tornes a seguir... Vale, preparats? Jo vaig cantant, eh? Però sí, Però el segon... L'altre, vale, va. Posa l'home... Vale, dins. Vale, prepara Pep. Vale, tu mateix. I una xica m'ho ha dit, una xica m'ho ha dit. Ai, que li posa la mà al ventre. I al punt de la mitjanit, al punt de la mitjanit, quan estiga de bon temple, ai, quan estiga de bon temple, quan estiga de bon temple, una xica m'ho ha dit. Vale, un moment. Molt bé, noi! Una companya de sentiments.